Alcúdia en saben molt bé quines són les joies patrimonials que fan que el poble tingui un encant especial. Tenim una entrada molt guapa perquè veus la porta de Sant Sebastià, l'Iglesia, i això, pues, és molt guapa. Tenim el teatre romà, tenim la cova de Sant... tenim moltes coses. El barri antic, ubicat dins les murades, ha estat l'element principal per optar al reconeixement de la Fundació. Té un casc antic únic, la murada, a més, peatonal quasi tot ja ara és, i no deixen construir més de dins ja, i el que hi ha de dins tot està molt protegit. Però també han hagut de complir amb uns requisits culturals i mediambientals, i no es tracta d'un reconeixement permanent, el consistori ha de millorar tots i cadascun dels requisits per mantenir la qualificació, com per exemple en temes de neteja, accessibilitat o difusió del patrimoni. Amb tot, però, representa un impuls turístic beneficiós per a la desestacionalització. Sempre s'han d'allargar la temporada i de que no sigui només un turisme de sol i platges. I sempre ens ha interessat vendre les ciutats romanes, les murades, és a dir, que sigui una altra forma de turisme, i per això estan contents. Pollença també formarà part del catàleg de Pobles Vells, una distinció que no ve de nou als veïnats. I fa 60 anys que som aquí i ja me vaig enamorar el primer moment que va arribar a Pollença. Vull dir que és el més guapo que pugui haver dins Mallorca que jo pugui elevar. Els trets més mereixedors del guardó, però, per als pollencins és... Mare de Déu dels Àngels! Assistiu-vos! Sobretot tenint les festes patronals, Déu Moros és el més guapo que tenim. I, en fi, estem encantats. I Festa de Sant Antoni i Pollença, per nosaltres, és el millor. El consistori també coincideix que a partir d'ara s'ha de fer feina per mantenir la distinció. La gent, quan vengui, consideri que aquesta qualificació com un de pobles més guapos de dins d'Espanya sigui real. Amb Alcúdia i Pollença ja són tres, juntament amb Fornalutx, els pobles de Mallorca inclosos dins la Fundació de Pobles Més Polits d'Espanya.